I bé, com sabeu, a la CUP sempre ens agrada fer les coses una mica diferents i el que proposem en aquest acte no és fer un míting aquí a dalt de la tarima, com acostumen a fer moltes formacions polítiques, sinó que proposem una cosa diferent, que és estar assentats amb vosaltres a peu de carrer i poder també interrelacionar-los i parlar entre nosaltres, poder fer un debat després de les diferents presentacions que farem i us convidem també a participar, a preguntar i a debatre entre totes i tots el que parlarem i sobretot on ens porten aquestes eleccions i quin esperem que sigui el resultat. Bé, no fa ni 4 mesos que estàvem als carrers i a les places d'aquí d'Esparreguera immersos en la campanya municipal de les eleccions municipals. I bé, com portem fent des d'aleshores, agraïm sobretot a tota la gent que previ a constituir la CUP a Esparreguera, juntament amb tot el moviment de l'esquerra independentista que va donar suport a la candidatura, al nostre projecte, l'any previ, les setmanes prèvies, sobretot els 15 dies de campanya i sobretot després d'obtenir els resultats a tots els votants que van donar el suport al nostre projecte per aquí a Esparreguera i després també a l'assemblea oberta i tot el seguiment que hem anat fent entre totes de tot el que ens ha portat finalment el divendres que vam fer la roda de premsa en què comunicàvem que no entràvem al govern pels motius que tots ja sabeu. Avui no ens agradaria allargar-nos massa als regidors d'aquí a Esparreguera, ja que tenim l'honor de tenir a 2 lluitadores incansables del moviment de l'esquerra independentista, la Isabel Vallet i la Mireia Vehí. Una, sabeu, és diputada des del 2003 al Parlament de... 2013, perdó. Sabia que hi havia un 13. I bé, la Mireia forma part de la llista per Barcelona d'aquestes eleccions. Res més, dir que també tenim la sort, tots nosaltres, de viure aquests moments històrics i bé, tenim l'obligació d'estar a l'alçada, com creiem que durant els últims anys hem intentat fer les coses de la millor manera que sabem, que és estar al carrer, que és construir el moviment des de la base, comptant amb tota la gent i amb totes les persones que s'han apropat, ens han donat el seu suport. I bé, tenim l'obligació per tots els que ens han precedit i segurament els que ens precediran després d'estar sempre presents i continuar la feina que de forma desinteressada tots i totes tenim ganes de fer i continuar fent fins ara. En clau local, res, dir que suposo això també ho comentarem ara amb les companyes i segurament pot encetar un debat. Bé, nosaltres sabem i formem part també d'aquesta zona exàrea metropolitana que forma part d'aquest cinturó roig. I bé, aquí a Esparreguera, com Badalona, com Ripollet, algun discurs que ens han intentat fer aquests dies des de fora en què la població nouvinguda, la població que a casa parla una altra llengua no es pot sumar en el procés per la independència dels països catalans. I bé, aquí aquest discurs sabem que s'enfonsa perquè hem tingut el suport i ens hem apropat i ens han donat el seu vot moltes d'aquestes persones a qui alguns intenten posar-nos en contra del nostre progrés. Res més, jo deixo la paraula a les companyes de la candidatura. Començarem amb la Isabel Vallet i després, sí, qui vulgui agafar el micro i té la possibilitat d'opinar, de fer alguna consulta tant a la diputada com a la Mireia, que forma part de la candidatura, i podrem fer un debat entre tots i totes. Bé, doncs, bona vesprada. Primer que res, òbviament, agrair a les regidores i regidors, però també a l'Assemblea d'Esparreguera per haver organitzat l'acte, agrair-los per haver-nos convidat, agrair a la Mireia, pobra, que ja m'ha escoltat unes quantes vegades i deu estar farta del discurs, i per sort només diputada des del 2013, perquè des del 2003 seria una crueltat.
i que crec que cap de la CUP, cap persona militant es mereix. Però, en tot cas, buscàvem aquest format d'acte precisament per a intentar reflexionar sobre què és el que entenem que es plantegen aquestes eleccions i per a fer-ho més enllà dels eslògans o més enllà d'una cosa que acabi sent el que sempre se'ns escolta dir poc reflexionat o poc profund. El format finalment és per a que qualsevol cosa que no s'entengui, per a qualsevol cosa que vulgueu aprofundir, doncs sense més ens pareu o ens pregunteu i intentem explicar una cosa que no és gaire fàcil d'explicar i que precisament per la seva complexitat requereix de formats més reflexionats com aquest. Jo diria que si fem un anàlisi breu, així simple i en tot cas realista sobre quines opcions electorals tenim el 27 de setembre sobre la taula o sobretot sobre com s'han anat reconfigurant les opcions electorals, bàsicament ens trobem amb tres projectes que plantegen el canvi o que diuen que plantegen el canvi i que són ben bé diferents entre ells. Per una banda ens trobem a una part de l'autonomisme que d'alguna manera ha sabut reconfigurar-se, reinterpretar-se i que nosaltres entenem que pel propi fet de ser un autonomisme reconvertit i pel propi fet de plantejar, com plantegen, un canvi institucional merament, acabarà sent això, una via de negociació amb l'Estat. Per altra banda tenim aquells que a base de tripartits diuen que és l'única manera, i reformista també, de traure el Partit Popular i a la dreta de les institucions. I per últim tenim aquells de la nova política, aquells que diuen que els processos constituents passen per demanar-li permís a Madrid per a veure com podem gestionar millor les autonomies. Diríem que aquestes tres vies, a més, es troben en la tessitura de ser fàcilment reconvertibles cap a una reforma constitucional, que és el que l'estat espanyol té amagat sota el calaix i que no dubtarà en traure si alguna d'aquestes tres opcions acaben trontollant l'estabilitat electoral. Doncs bé, nosaltres també tenim l'obligació, deien abans els companys, per tots els que ens han precedit i per els anys que portem als municipis, pels anys que porta l'esquerra independentista al carrer i treballant per transformar d'arrel la realitat, tenim l'obligació d'explicar que nosaltres considerem, i fer-ho sense tampoc amagar-nos-en, que aquestes tres vies de canvi són vies mortes. Per què entenem que són vies mortes? Perquè no afronten la qüestió essencial que ara mateix tenim sobre la taula. I la qüestió essencial ara mateix sobre la taula no és altra que el fet que la independència, si no implica una ruptura, no existeix. Ara mateix un procés independentista negociat amb l'Estat és una farsa. En tot cas és una reconfiguració de l'autonomia, en tot cas és anar cap a una segona transició, cap a un altre pacte constitucional en el qual, òbviament, totes aquelles aspiracions sobiranes quedaran amagades sota el calaix. Són vies mortes perquè no plantegen el que nosaltres entenem que és clau, que és que finalment la independència ha de ser un mitjà per a transformar tot allò que ens preocupa i tot allò que fa que ens impossibilita la vida digna a les classes populars. La independència nosaltres la concebem precisament com un mitjà per a poder decidir-ho tot, un procés encadenat de ruptures. I aquest procés encadenat de ruptures és obvi que no pot ser negociat i és obvi, a més, que és impossible plantejar-lo sense desobediència. Intentarem explicar una mica per què. Jo diria que a ningú se li escapa que un canvi institucional com el que es planteja des de les elits catalanes simplement acabaria amb una cosa tan simple com una autonomia renovada, un nou carnet català, la bandera i l'oficialitat del català, però que realment a les classes populars ens acabaria imposant, vist pel que han fet ells en les institucions, les mateixes polítiques de misèria respecte als drets laborals, les mateixes polítiques de misèria respecte a l'accés a l'habitatge, les mateixes polítiques de misèria respecte a les retallades dels drets socials. En aquest sentit, precisament, nosaltres entenem que per a que això no acabi sent així, nosaltres no podem dir no volem la independència, sinó precisament aprofitar aquest procés per a fer que tot canviï, que canviï d'arrel, que puguem transformar la societat i que a més la fem per a propiciar-nos unes condicions de vida bàsicament que valguin la pena viure. Si no, no tindria sentit el plantejament de la CUP, si no segurament no tindria sentit el plantejament de bona part de les classes populars que també són part
d'aquest procés. I això vull relacionar amb el que comentava el company, que és que aquesta gent que ve a fer mítings, que ve i marxa, que ve de Madrid a fer mítings aquí i ens explica finalment qui és i qui no és català i que ens explica qui és i qui no pot ser independentista, doncs li hem de dir que nosaltres som una candidatura de Sánchez, de Fernández, som una candidatura de gent bàsicament que viu aquí, que té els orígens que té, però que vol formar part d'aquest procés perquè vol emancipar-se també com a classe, perquè la migració andalusa vol emancipar-se com a classe i vol fer-ho escrivint la pròpia història i perquè la immigració extremenya, que no només ha forjat els nostres carrers i els nostres centres de treball, òbviament no són subalterns per a decidir el que està passant. A ells els direm que acabin amb aquest missatge totalment etnicista que genera vergonya i que són finalment la vergonya de tots els anys que s'ha treballat per a intentar que la nostra societat, almenys a nivell de la nostra classe, estigués cohesionada. En tot cas, ell no s'escoltarà, però ja se li ha respost, vagi per davant aquesta reflexió. Deia, per tant, que és obvi que nosaltres el que plantegem aquestes eleccions no és, per tant, una segona transició, no és entrar en la via de la negociació amb l'Estat, no és una reforma constitucional i no és que tot acabi canviant per a que res acabi canviant. Nosaltres a aquestes eleccions plantegem un programa amb tres ruptures necessàries. Una ruptura és òbvia, que és amb l'estat espanyol, que és aquesta màquina antidemocràtica de negar nacions sense estat i que a més cada vegada és més antidemocràtica i actua més recentralitzant precisament aquestes nacions sense estat. Plantegem un trencament, una ruptura amb el capitalisme com a mitjà de generar misèria a la classe treballadora i plantegem una ruptura amb el patriarcat com a sistema de control cap a les dones i com a element a atacar si volem construir una societat igualitària. Tot allò que no vagi en la línia de plantejar, per tant, l'alliberament de classe, l'alliberament de gènere i l'alliberament com a poble i, per tant, com a tot el poble sencer, que són els països catalans, ens tindrà davant. Ens tindrà davant perquè nosaltres no jugarem el paper d'una segona transició, no jugarem el paper dels pactes desvençuts, no jugarem el paper dels pactes ni de la LOAPA, ni del Majestic, ni de cap altre. Nosaltres hem pactat només amb la nostra gent bàsicament és la que viu als barris populars i la que cada dia ho està passant pitjor i aquesta gent necessita precisament que aquest procés sigui per canviar-ho tot. I és obvi que això significa que se'ns gira bastant feina. Se'ns gira feina al davant, sobretot per cara a tot el que hem de fer, a tot el que se'ns espera que fem nosaltres en les institucions. Se'ns gira feina bàsicament per a fer tres coses. I és obvi que nosaltres encara ara a les nostres institucions som l'únic mur de contenció del capitalisme i això és important dir-ho perquè és veritat que hi ha opcions progressistes a les institucions, però són opcions que ja se senten còmodes dins del capitalisme, ja entenen que podrem reformar unes petites coses però que tot d'alguna manera seguirà, que es podrà tornar a reeditar l'estat del benestar i tenim per tant l'obligació d'explicar que és impossible que en l'estadi actual de desenvolupament del capitalisme es tornin a donar estats del benestar com els que vam conèixer en els anys 90. És impossible, tots els economistes ens estan dient precisament que el capitalisme és contrari amb el manteniment de la vida, és contrari amb el manteniment de, per tant, una vida digna i ens toca ser nosaltres els que diem doncs aquest sistema no és bo, aquest sistema no genera una vida digna a les classes populars i per tant volem acabar amb ell. I quan això se'ns planteja com una cosa radical, mira aquests de la CUP que diuen que són anticapitalistes, que massa bé no saben què significa, n'hi ha una cosa molt gràfica que exemplifica què és això del capitalisme. Molt gràfica. 14 famílies als països catalans tenen 2.000 milions d'euros més que els pressupostos de totes les autonomies. 14 famílies han fet la seva riquesa amb el treball que portem nosaltres a les costelles. 14 famílies que a més són famílies que evadeixen impostos i que viuen bàsicament dels impostos que les rendes de treball estem pagant cada any i de manera jo diria que bastant religiosa. 14 famílies que han aconseguit ser riques perquè molts són pobres, perquè molts vivim com podem. Això és el capitalisme i això és el que entenem que hem d'aturar des de les nostres institucions.
També ens toca un altre paper, que és el de, d'alguna manera, no deixar de lluitar per aconseguir drets o, en tot cas ara, per a que no ens els treguin. Perquè el dia 27 passarà el que passarà, però el dia 28 començaran a aplicar-se les polítiques que s'han vingut a aplicar aquests anys i que venen de les institucions catalanes, venen de les institucions espanyoles i venen de les institucions europees. I m'estic referint a les retallades en sanitat, m'estic referint a les privatitzacions en l'aigua, m'estic referint també a la privatització en la intermediació laboral, que no sé si sabeu que fa poc acabem de fer i que el proper cicle legislatiu acabarà de tancar, i és que ara nosaltres paguem a les CTTs per a que ens col·loquin. Sabeu les CTTs que com a nínxol de negoci tenen precisament col·locar a la gent? Doncs ara els poders públics els estem pagant a les CTTs per a que ens col·loquin a la gent aturada, cosa que és una absoluta vergonya i un mercadeig fastigós amb el treball de la gent. I no només això, és que finalment el dia 28 tenim a la cantonada el Tractat de Lliure Comerç i Inversió entre la Unió Europea i els Estats Units, el TTIP, tenim el Tractat TISA, que és un tractat de serveis que també inclou els serveis públics i que per tant implica noves privatitzacions, i en definitiva tenim tot de projectes que necessitaran de la nostra lluita per a que això finalment no acabi degradant encara més les nostres condicions de vida. I per últim, ja d'alguna manera vull entomar amb un missatge positiu, que és que, per sort, cada vegada hi ha més espais organitzats, cada vegada hi ha una xarxa de casals i ateneus que treballa de manera més estable, cada vegada tenim més regidores i regidors als nostres municipis, cada vegada tenim més grups, més organitzacions de dones feministes que lluiten pels seus drets, més organitzacions de grups ecologistes polítiques exactament igual que la dreta a les nostres institucions. Tenim, segurament, des de la humilitat, el repte històric d'agafar la paraula socialisme i emplenar-la de contingut, explicar-la de manera clara. I és que ara mateix el socialisme per a nosaltres és el sistema radicalment democràtic que necessitem i sobretot el que posa en el centre de tota decisió política el benestar de la seva majoria de la població, que és la classe treballadora i les classes populars. Quan parlem de socialisme, per tant, estem dient que ara als nostres municipis, amb els regidors que tenim, amb els espais organitzats que tenim, poder començar a construir espais sobirans que se plantegen en termes de sobirania productiva, en termes de sobirania alimentària, en termes de sobirania també en matèria de salut, i que d'alguna manera acabin canviant, com deia, o generant petits espais, petites alternatives que d'alguna manera siguin el que nosaltres proposem com a canvi, com a una manera millor de viure, com una manera més ètica, com una manera que no explota o que no explota les treballadores, que no explota tampoc el medi ambient, com una manera amb la qual nosaltres considerem que anirem fent el nostre procés constituent. Què significa això? Això significa bàsicament posar en marxa tres coses, tres aspectes en la matriu de transformació que són radicalment diferents al que coneixem fins ara. És a dir, significa que els mitjans de producció han de ser col·lectius, és a dir, rebutgem de ple la propietat privada dels mitjans de producció, vol dir que totes i tots hauríem de poder decidir i controlar què produïm i com, decidir i controlar finalment que qui fa la feina pugui no només decidir sobre el seu treball, sinó tenir les eines que finalment acaben configurant treball. Això també significa que totes les persones hauríem de tindre el dret d'existir i tindre una vida digna, amb independència de que passem pel mercat laboral o no, i amb independència de si som o no productives. I per tant, això significa situar les necessitats bàsiques de les persones en el centre de qualsevol distribució. I per últim, significa que no podem transformar d'arrel la societat si totes i tots no ens impliquem. Això no ho farem 5 regidors, això no ho farà només la CUP, això no ho farà només un ajuntament, això ho hem de fer si totes i tots compartim que cal que ens impliquem per a transformar les coses, que cal que ens impliquem per a decidir-ho tot i que cal, finalment, que no deleguem, perquè bona part del que ha passat és que en aquesta cultura de la delegació és quan s'han produït totes aquestes traïcions i quan s'ha deixat l'interès general, doncs, en tot cas, a la recàmera. És obvi, per tant, que plantegem això com el nostre procés constituent i, per tant, una idea que a nosaltres ens sobta. És
Una cosa que tenim l'obligació d'explicar, els processos constituents no han estat mai històricament i no ho seran històricament 12 homes o 15 homes tancats en un despatx redactant una Constitució. Els processos constituents són pugnes d'interessos entre classes, són pugnes entre aquells que volen reformar les coses i fer maquillatge i aquells que volen canviar-ho tot, són pugnes també entre aquells que d'alguna manera volen deixar tancats els seus interessos i els que d'alguna manera necessitem finalment aquests canvis per a viure millor. I en aquest procés constituent, que nosaltres tampoc volem que ens l'autoritzi Madrid, és a dir, ja entenem que ens el podem autoritzar nosaltres, si som majoria, entenem que ho hem de fer ara perquè no pot aguantar-se més la situació de les autonomies i entenem a més que ho hem de fer ja perquè com a poble tenim el dret a decidir sobre el nostre propi futur. Deia que no hi haurà millor manera de proposar aquest procés constituent si el construïm ja, si ho fem als municipis, si ho fem utilitzant totes aquestes xarxes sobiranes i si finalment aconseguim implicar a molta més de la gent que som en aquesta activitat que és finalment canviar-ho tot. Això, òbviament, porta una reflexió implícita i que molta gent ens retreu i ens diuen: si vosaltres penseu que en les institucions no s'hi va fer res, per què es presenteu a les eleccions? Nosaltres mai hem dit que a les institucions no es vagi a fer res, entenem que es poden fer algunes coses. El que sí que hem dit és que aquestes institucions com les coneixem no són vàlides per a la transformació social radical. Radical vol dir d'arrel, com nosaltres la plantegem. I no són vàlides perquè estan buides de sobirania, i no són vàlides perquè estan intervingudes per el FLA, i no són vàlides perquè tenim un estat que dicta fil per randa què poden fer els nostres ajuntaments, que dicta fil per randa com han de destinar els seus recursos. Per això és obvi que quan parlem de les institucions reclamem precisament que se generi una nova institucionalitat que sigui vàlida per a governar-nos, una nova institucionalitat que es basi en una cosa simple, que és que l'interès de la majoria de la població ha d'estar per sobre de l'interès de qualsevol família, de qualsevol partit i de qualsevol classe social. I ho plantegem així perquè hem assistit a, jo diria, esdeveniments vergonyosos de les institucions, com el fet que la Generalitat hagi fet d'agència immobiliària del senyor Isidre Fainé i de la Caixa amb el projecte Barcelona World, perquè Barcelona World només és una operació d'especulació de terrenys que la Generalitat li ha servit en safata al senyor Isidre Fainé. Ens resulta vergonyós i lamentable que tots els concerts que hi ha en matèria sanitària vagin a enriquir a una multinacional privada amb la qual, curiosament, certes famílies catalanes hi tenen abocades bastants accions. Considerem que és vergonyós que alguns municipis hagin fet plans, per tant, d'ordenació urbana en funció de si aquesta família tenia aquest tros i que podria requalificar-lo i el podria vendre i així enriquir-se. Això és tan pervers, és la manera de funcionar tan normal a les nostres institucions, que és per això que nosaltres plantegem canviar-les d'arrel, constituir una nova institucionalitat, que aquesta institucionalitat respongui als interessos generals i que, sobretot, sigui una cosa participada, que no deleguem i que finalment vingui de la necessitat de totes i tots d'exercir un control veritablement democràtic i no el que dins de les institucions per a canviar-ho tot. És a dir, si l'esquerra independentista no és capaç el dia 28 d'organitzar, en tot cas, un moviment fort que sigui una palanca per forçar aquestes ruptures que considerem necessàries en aquest moment, que també el considerem històric, sobretot per a les classes populars, perquè ja no se'ns permet tindre una vida digna amb aquestes condicions. No podem estar 3 anys, 4 anys, 5 anys seguint-ho passant mal, tenim problemes per a pagar el lloguer, tenim problemes d'alimentació, tenim problemes greus sobre feina, és a dir, no tenim treball, tenim problemes greus les dones per a plantejar una cosa tan bàsica com és el dret a decidir si avortem o no avortem, o simplement del fet dels feminicidis, que jo crec que en tot cas Mireia després explicarà. Si no és ara i si no som nosaltres, això no vindrà explicat d'enlloc, això no vindrà organitzat d'enlloc. Haurem de ser finalment nosaltres aquesta palanca que forci aquestes 3 ruptures necessàries per a intentar construir una societat que valgui la pena viure.
I això volia relacionar amb el final, i ara sí, acabo i us ho prometo, que és una cosa que també se'ns diu molt i sobretot se'ns està dient ara més que estem creixent, que és que ens diuen: escolteu, però això que plantegeu vosaltres, sortir de la Unió Europea, trencar amb l'estat espanyol, trencar amb el capitalisme, acabar amb el patriarcat i fer una societat feminista, això és una cosa molt complicada, això la gent no ho entén, la veïna del tercer segona no ho entén. Doncs bé, tenim l'obligació d'explicar que la veïna del tercer segona vol que els banquers vagin a la presó, que tornin els diners del rescat i que s'acabi la impunitat de la corrupció que han hagut en els últims anys. La veïna del tercer segona té netes, vol que les netes vagin a estudiar si volen i sobretot els ha ensenyat a plantar cara contra les discriminacions i els ha ensenyat a que no siguin titelles. La veïna del tercer segona sap que des que està en l'euro cobra menys pensió i no pot pagar gairebé quasi ni la llum ni el gas i que cada vegada li costa més la vida. La veïna del tercer segona sap que un riu que es diu el Sénia li cau a la meitat del país i se sent catalana encara que hagi nascut a Extremadura, perquè ha treballat aquí tota la vida, perquè aquí té la seva família i perquè vol ser catalana. La veïna del tercer segona acabarà d'aquí poc organitzant-se en la marea pensionista del seu barri perquè vol tindre un envelliment digne i el dia 27 acabarà votant a la CUP perquè en definitiva sabrà que si no som nosaltres els que ja comencem a implicar-nos en el canvi de les nostres condicions materials, no ho faran altres el que finalment faran serà trair-nos com han fet històricament i tenim per tant aquesta responsabilitat històrica amb la veïna del tercer segona i amb nosaltres mateixes. Per tant, aquest dia, aquest 27 de setembre, emplenem de vots de ruptura les urnes i siguem els protagonistes finalment per canviar-ho tot. Moltes gràcies.